la rumba significa moltes coses que avui necessitem. Significa vida, significa alegria, significa estar junts i juntes disfrutant l'art i la cultura popular als carrers i a les places. Significa també cohesió social i conviure en la diversitat, una cosa que avui necessitem més que mai. Tenim moltes coses en comú, som diverses, som diferents, pensem coses diferents, però estimem el nostre barri, estimem la nostra ciutat i això és el que avui hem de posar en valor. Volem fer aquesta ciutat i la volem fer junts i la rumba ens ensenya aquesta convivència en la diversitat. Així que visca la rumba, visca el carrer de la Cera, visca el Raval, visca el poble gitano, visca Barcelona i visca vosaltres. Gràcies.